El dia 25 de novembre es commemora el Dia Internacional contra la Violència de Gènere, una xacra que sobretot està augmentant entre els més joves. I per analitzar totes aquestes dades, avui a Contraportada ens acompanya la Maribel de l'associació Sant Cugatenca. No estàs sola, benvinguda Maribel. Bon dia, moltes gràcies. Per què és important commemorar dies com aquest? És important perquè hi ha moltes mancances encara. Llavors, mentre hi hagi mancances en qüestions de desigualtats, d'assassinades, o sigui, s'ha de dir. S'ha de dir que falten moltes coses per fer i que quan més gent siguem, millor. Aquesta pregunta que et faré ara em dol una mica, però crec que és important fer-la avui en dia perquè encara hi ha molta gent que s'ho pregunta. Què és la violència de gènere? Bé, violència de gènere és un tipus de comportament que acostuma a tenir certs homes vers les seves parelles per la resolució de conflictes. Llavors, resolen els conflictes d'una forma impositiva mitjançant la violència física o mitjançant una violència psicològica, també. No són capaços de verbalitzar, d'arribar a consensos, se generen tipus de relacions malaltisses i tòxiques en les quals la dona no pot expressar lliurement les seves opinions, perquè ha d'estar sotmesa, perquè si no pot rebre càstig de qualsevol tipus. Hi ha molt tipus de violència, està la física, la psicològica, també tenim la sexual, no? Tenim la violència, la violència econòmica. Hi ha homes doncs, que no permeten, que no es consensuen, no? Les partides on van, a què destinem, no? Sinó que ells prenen totalment la decisió. Una manera de controlar. Sí, total, és un control. Si tu no tens diners, depens de mi. Malgrat que jo treballi a fora, tu em controlaràs els meus diners també i diré a on van destinats. Perquè, clar, moltes vegades la gent entén violència de gènere com quan hi ha la violència física, no? Però abans que arribi la violència física, que és la punta d'un iceberg, sota d'aquest iceberg hi ha moltíssima altra, com per exemple, tu molt bé deies, l'econòmica, la psicològica, no? Quan no et deixen vestir d'una manera, quan no et deixen sortir amb els amics, no? Exacte. La verbal també, quan t'insulten. I lògicament la sexual, quan t'obliguen a fer coses que tu no tens ganes. Exacte. Tot això és violència. I com s'arriba a la violència física? Doncs s'arriba abans, prèviament s'ha arribat abans amb una desestructuració, amb un comportament per minvar les capacitats d'aquella persona, amb una violència molt extrema psicològica, on aquella dona al final no sap si la persona que tant estima, entre cometes, com va fer-li mal, si és el que li està dient contínuament que tant l'estima. Es despersonalitzen contínuament perquè com vas adoptar d'algú en el teu àmbit tan íntim, no? Que t'està dient contínuament que t'estima. Que ho fa per tu, no? Exacte. Llavors hem de tenir present que les accions sempre d'acompanyades, o sigui, la paraula sempre d'acompanyada de les accions. O sigui, et poden vendre a l'or i al mort, però això ha d'anar acompanyat amb una acció, perquè acostumen a ser persones que verbalment són molt brillants, llavors les dones acostumem a caure en aquests paranys quan m'estima, no? També això, ho parlàvem abans de començar l'entrevista, també potser escupar tots aquests estereotips que des de ben petits ens estan ja donant, per exemple, allò de, no?, si diu alguna, quan ets petit, no?, ai, mama, o papa, aquest nen m'ha dit no sé què, no?, això és que t'estima, no? Sí, tenim molt integrat, eh? Clar, socialitzem en una societat on hi ha unes arrels molt masclistes, molt patriarcals, no?, i on nens i nenes se socialitzen de forma diferent, o sigui, normalment les dones ens ha arribat als inputs de que les dones l'amor és sofriment, que l'amor és patiment, que l'amor és, bueno, és entrega absoluta, sense esperar res a canvi, ja vindrà el premi d'aquell noi, entre cometes, dolent, no? El pitjor blau, no? Exacte. Llavors això és una concepció de l'amor romàntic que hem d'anar trencant. Amor no significa submissió, significa igualtat, significa poder compartir, no significa això, imposició dels meus desitjos vers a tu, perquè paternalitzem, no? Quan fem això, infantilitzem aquestes dones, sinó que és arribar a consensos, és respectar
és... La llibertat, no, també? Totalment. La meva llibertat, malgrat que pensi de forma diferent. Tu podem parlar, però no m'imposis mitjançant la violència el que tu penses. Les últimes dades, per això, Maribel, són preocupants. Diuen que està augmentant molt entre els més joves. Com s'explica això? Si et fixes, els nostres patrons no són patrons sans, els dels adults. Com donem exemples? Les pel·lícules, els videoclips, o sigui, tot a vessa amb la mateixa problemàtica, no? Sexualitzem a la dona, ja des de ben petites, no? Les estem dient, bueno, doncs una dona s'ha de vestir d'una determinada forma, una dona ha de tenir uns determinats rols, una dona en l'espai públic, cuidado, encara, no? A veure, hi ha molt de camí a fer i els nostres jovents veuen de tot això, o sigui, reproduint conductes i estereotips contínuament, perquè els tenim molt integrats, llavors hem de trencar, si volem de veritat fer canvis, hem de trencar aquests tòpics. Com hem dit, Maribel, tu formes part de l'associació Sant Cugatenca No Estàs Sola, que feu una lluita contra aquesta violència de gènere. Heu notat en aquests últims anys que us demanen noies joves més ajuda? Les noies joves s'acostumen a anar per altres canals, han vingut algunes, evidentment. En els instituts s'acostuma a veure molt, perquè si hem fet algun taller, alguna xerrada, veiem que les noies continuen preguntant el mateix. Escolta, que a mi em controli el mòbil, que em digui amb qui puc anar, com has d'anar vestida, què haig de fer amb... Tot això és control i evidentment són senyals d'alarma. I els nois tenen integrats que els... també han vingut dient, bueno, doncs és que l'amor significa possessió, hi ha un concepte erroni de lo que és l'amor. Llavors jo crec que s'hauria de fer molt de treball de base entre els nostres infants, els nostres adolescents, evidentment a la població adulta, de què significa amor. O sigui, hi ha coses que no són permitibles, permeses, perquè nosaltres com a societat normalitzem i justifiquem moltes vegades la violència. Llavors, ens hem de treure estereotips de sobre per poder afrontar el tema d'una forma valenta. Maribel, a vegades amb aquesta lluita sembla que solament sigui en femení, no? Sembla que solament sigui una cosa de dones, els homes tenen un altre 50%. Hi ha molts homes que volen la igualtat, hi ha molts homes feministes, hi ha molts homes que estan en contra d'aquest tipus de violència. S'han adreçat a vosaltres? Han vingut algun sí, home? Sí, algun ha vingut. Nosaltres partim de que, bueno, tots nosaltres ens hem de revisar, és important el treball interior, així com cuidem l'aspecte extern, hem de cuidar també l'aspecte intern, perquè moltes vegades, clar, estem socialitzats en una cultura masclista, en la qual moltes vegades pensem, no, jo no faria mai de fer un acte violent contra una dona, però potser, a lo millor, o una dona, també, sí. Tenim assumides certes coses que transmitim als nostres fills, a les nostres filles, de dir, bueno, pues, escolta, a l'hora de parar la taula, per exemple, la nena, cuidado, hem d'educar-nos per educar. O els piropos al carrer, no? Exacte, també, i ja són formes, o riure-se d'un acudit, a lo millor, que és masclista, no? que degrada la dona, pues, això no... Això és un micromasclisme, no? Que hauríem de revisar. És important que els dos homes i dones no lluitin per aquesta igualtat, no? Sí, sí, perquè també hi ha dones masclistes, no sols pel fet de ser dona ja deixes de ser masclista, no? També, o sigui, jo crec que ens hem de revisar tots i totes i ser valentes, estirar el fil, aprendre de tot i tenim un deure moral a les nostres generacions, no? Hem de deixar les coses millor de les que ens hem trobat. Aquí a Sant Cugat, en aquest últim any, han sortit algunes notícies també relacionades amb la violència de gènere. Com veieu la situació a la ciutat? Bueno, pues, la situació jo crec que no ha canviat gaire, o sigui, s'ha de fer molt de treball a fons, o sigui, s'ha de fer molta educació, o sigui, pensem que les bases per canviar tot això és evidentment formació dels professionals, formació de tots els professionals que atenen a les dones, els professionals d'educació també, perquè tenen contacte amb els nens. Després l'educació amb tots nosaltres, perquè així podrem transmetre valors diferents, no? O sigui, formació, educació, que en les qüestions, per exemple, de justícia, siguin més accelerades, o sigui,
Hi ha moltes dones que estan en processos enormement llargs, de 8, 10 anys, o sigui, això eternitza el problema de la violència, com contínuament estan revivint tot allò. O sigui, s'ha d'accelerar tots aquests processos. En fi, ens falta molta cosa. Pel dia 25 de novembre, com hem dit, es commemora aquest Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Quines activitats fareu, Maribel? Dintre del municipi i fora. I dintre del municipi farem dues xerrades, o sigui, a càrrec de dues persones externes, el dia 22 de novembre, a Casa Cultura, a les 19 hores, hi ha una xerrada sobre com prevenir agressions sexuals. La Lourdes Rubí, que em sembla que va venir, no fa gaire. Sí, la vam tenir aquí. Doncs farà una xerrada sobre coses molt bàsiques i molt òbvies, però que a vegades no tenim en compte. Llavors, després, el dia 29, la Isabel Custodio, que és una psicòloga, dia 29, a les 19 hores també, a Casa Cultura, doncs farà una xerrada del guany de les pèrdues. Ella, des de la part vivencial, és una dona valenta que farà una exposició de forma vivencial en primera persona de com superar situacions de violència. Ella va ser víctima, no entenc, de violència de gènere, i ella millor que mai pot explicar, que es pot sortir, es pot sortir, i és importantíssim. Maribel, ja per anar acabant aquesta entrevista, que ho dèiem abans de començar, la Maribel i jo, a veure si algun dia ja no hem de convidar la Maribel per parlar d'aquest tema. Tant de bo, eh? Tant de bo sigui així. Però explica'ns, des de l'associació Sant Quatenga, no estàs sola, quina feina feu vosaltres? Bueno, doncs mira, tenim el grup base ens reunim, llavors fem sessions de recolzament entre nosaltres, després fem atenció a dones que vulguin venir i expressar les seves dificultats, o sigui, fem escolta activa, de forma individualitzada. El no estar sola, no? Sí, el no estar sola. Llavors, derivem els serveis del municipi, perquè moltes vegades la violència cursa molt aïllament, no saben on dirigir-se, llavors sempre derivem. Després fem accions de visibilització i sensibilització contra la violència a la resta de la ciutadania, perquè és un tema important. Encara moltes i moltes persones pensen que el problema és dels altres, que això no m'afecta a mi, que això depèn de quatre dones pobres, de quatre dones immigrants, sense estudis, o sigui, hem de canviar també estereotips en aquest aspecte, i la violència ens afecta a totes les persones per igual. Perquè, Maribel, ja per acabar, com hem dit, vosaltres feu una tasca molt important aquí a la ciutat. Sí que han sortit algunes notícies aquest últim any d'alguns casos de violència de gènere, però sí que potser hi ha aquella sensació que aquí no passa, no? Allò de dir, no va amb mi, no, aquí no passa. No necessito el número exacte, però sí que rebeu bastantes dones que us venen a preguntar. Sí. Més de les que potser ens pensem. Sí, evidentment. I persones, a lo millor, que no venen directament, sinó que ve, a lo millor, un familiar, un amic, alguna persona que no sap com enfocar el tema, perquè jo entenc que és un tema complicat, és un tema molt complicat, perquè les dones estan contínuament, clar, quan viuen amb l'agressor, estan contínuament amunt i avall, o sigui, avui et diran una cosa, demà et diran una altra, o sigui, és així, o sigui, és important el no judici, el recolzament sense el judici, el saber que aquestes dones poden comptar amb algú, no? Per tant, és un problema que hi ha a Sant Cugat. Evidentment. Passa a tot arreu, a tot arreu. I aquí no ens lliurem, malauradament. Fos bo, però no. No ens lliurem. Doncs, Maribel, moltíssimes gràcies per venir de nou a Contraportada. Això sí, espero l'any que ve ja no convidar-te més. Ojalà. Ens veiem a fora. Ens veiem a fora i anem a prendre alguna cosa. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.